12, us explico una mica per sobre el disc nou. Són 12 composicions que estan basades en 12 imatges de 12 artistes. Jo sempre ho explico, que quan compro un CD, de vegades, quan abans es compraven CDs a les botigues i no sabies quin t'havies de quedar, miraves les portades i una mica per la portada deies aquest ha de sonar espectacular, després no valia res, però bueno, és una mica això. Si voleu descobrir totes les imatges del 12, al CD teniu un llibret, si després el compreu, on tindreu cada imatge de les cançons que he fet per inspirar-me en aquestes imatges. Després hi haurà un tema, curiosament, bueno, aquí podré improvisar alguna coseta. Bueno, comencem amb el tema que obre el disc, que es diu Between Worlds.